En aquest vídeo explicaré com podem resoldre el problema del viatjant de comerç utilitzant algoritmes genètics. El problema del viatjant de comerç, també conegut com el Traveling Salesman Problem, és un problema d'optimització combinatòrica. Es descriu de la següent manera. Donat un mapa de ciutats, de les quals de cada ciutat coneixem la seva posició, la seva coordenada, hem de trobar una ruta que passi per totes les ciutats, per cada una de les ciutats, un sol cop i torni a la ciutat d'origen. El fet de disposar de la coordenada de cada una de les ciutats ens permet calcular la distància que hi ha entre cada una de les ciutats del mapa. Aquest problema, que aparentment sembla molt senzill, és realment molt difícil, és computacionalment molt difícil. Concretament, dins de la categoria de complexitat computacional, es considera un problema NP-hard, és a dir, no podem trobar la solució òptima amb un temps determinístic, és a dir, no podem saber quan tardarem a trobar la solució més òptima de totes les possibles. La dificultat del problema recau en el nombre de ciutats que cal recórrer. És a dir, quantes més ciutats hi ha al mapa, més difícil, més complex és resoldre el problema. Per fer-nos una idea de la dificultat d'aquest problema, podríem provar de resoldre'l utilitzant força bruta, és a dir, calculant totes les possibles combinacions del mapa. Tot el nombre de combinacions possibles d'aquest problema és n menys 1 factorial, tenint en compte que n és el nombre de ciutats que conté el mapa. Per tant, aquest problema té un cost computacional de n factorial si provem de resoldre'l emprant força bruta. Emprar força bruta ens pot anar bé si tenim un mapa amb poques ciutats, però si el mapa conté moltes ciutats, doncs haurem de recórrer a una altra tècnica una mica més intel·ligent. Intentaré plasmar sobre paper això que acabo d'explicar perquè quedi una mica més clar a quin tipus de problema ens enfrontem. A partir d'ara, per referir-me al problema del viatjant de comerç, utilitzaré la paraula TSP, que vol dir Traveling Salesman Problem. Tal com he explicat, aquest és un problema NP-hard. És un problema molt complicat de resoldre. El nombre de combinacions possibles depèn del nombre de ciutats que hi ha al mapa, i aquest nombre de combinacions ve determinat per aquesta fórmula matemàtica, on n és el nombre de ciutats. Per tant, si provem de resoldre el problema emprant força bruta, tindrem un cost computacional O de n factorial. El TSP és un problema d'optimització, és a dir, qualsevol solució és vàlida, però el que ens interessa és trobar la solució òptima, la que conté la distància més curta que passa per totes les ciutats. Per ficar un exemple pràctic, dibuixaré el següent mapa. En aquest mapa tenim 5 ciutats. Una solució per a aquest mapa podria ser la següent. Aquesta solució és una solució vàlida, passa per tots els punts un sol cop i torna a la ciutat d'origen. Aquesta solució la podem formular de la següent manera. El que farem ara serà avaluar la qualitat d'aquesta solució, és a dir, sumarem totes les distàncies dels diferents recorreguts que hem dibuixat. Suposem ara que les diferents distàncies entre ciutats són les següents. Si sumem aquestes distàncies, ens dona un resultat 56 és la longitud d'aquesta solució. El que farem ara serà fer una altra solució amb un recorregut diferent i veurem si la longitud és major o menor que aquesta que acabem de fer ara. Dibuixarem exactament el mateix mapa. Ara intentarem fer un recorregut aparentment més òptim. Ara calcularem les distàncies entre les diferents ciutats d'aquesta solució i farem la suma total.
La longitud d'aquesta solució és 50, que és menor que la longitud de la solució anterior. Per tant, aquesta solució és més òptima. Per tant, preferirem aquesta solució respecte a l'anterior. Aquest mapa és molt senzill i el podem resoldre sense cap mena de complicació. El problema recau quan tenim mapes de 20, 30, 100 o milers de ciutats. En aquest tipus de problemes de combinatòria, trobar la solució més òptima és molt complicat. Tanmateix, trobar una solució pròxima o molt propera a l'òptima ens pot ser suficient. Una de les tècniques que va molt bé per resoldre aquest tipus de problemes o per obtenir solucions de molt alta qualitat són els algoritmes genètics. Els algoritmes genètics són una analogia del procés de selecció natural descrit per Charles Darwin. Aquest tipus d'algoritmes s'inspiren en els processos bàsics d'evolució de les espècies, és a dir, el creuament d'individus, el creuament de cromosomes, mutació i selecció. És a dir, les solucions o individus més dèbils moren, són més febles i per tant moren, desapareixen i sobreviuen, persisteixen els individus o solucions més bones, les més òptimes. Aquest tipus d'algoritmes, en el fons, el que fan és evolucionar un seguit de solucions, un seguit d'individus, els fan evolucionar mantenint i combinant característiques que els fan més forts i eliminant o traient aquelles característiques que els fan més dèbils. Aquest procediment que al món real implica moltes generacions, molts milions d'anys, en un sistema computacional es pot realitzar de forma molt ràpida. Abans d'entrar en els aspectes tècnics d'aquest algoritme, deixem primer fer una explicació dels fonaments bàsics de l'evolució de les espècies. Aquests fonaments bàsics són la mutació, el creuament i la selecció, estan ben explicats al llibre de l'origen de les espècies de Charles Darwin. Jo us recomano per si voleu entrar més a fons en aspectes biològics de la selecció natural de les espècies. Un cop fet aquest incís, faré una breu explicació de com funciona el procés de selecció natural de les espècies i veureu que els algoritmes genètics es basen exactament en el mateix procediment. Per tant, és important tenir clar com funciona el procés de selecció natural. Charles Darwin va definir el mecanisme que descriu el procés de selecció natural. Aquest mecanisme consta de 3 fases o etapes. La primera fase és el procés de reproducció. En aquest procés es creuen els cromosomes d'aquests individus i durant aquest creuament es poden produir petites variacions o alteracions. Aquestes alteracions són petites mutacions que poden canviar les característiques dels descendents. Aquestes característiques poden dotar els descendents de funcionalitats que els aporten un avantatge o un desavantatge. El fitness és una forma de descriure, d'avaluar la capacitat d'un individu d'adaptar-se al seu medi. La fase de competició dura durant tot el cicle de vida de l'individu. En aquest procés, l'individu competeix amb altres membres de la seva espècie per sobreviure. De manera que els individus que tenen un fitness més bo sobreviuran i els individus que tenen un fitness més dèbil acabaran extingint-se. Suposem en aquest exemple que tenim una població inicial d'ocells que viuen en un entorn aquàtic. Els peus d'ànecs són una característica que tenen alguns rèptils, alguns mamífers, algunes aus com els ànecs o fins i tot els amfibis. En aquest senzill exemple, suposem que partim d'una generació que encara no té els peus d'ànec desenvolupats. Llavors el que faré serà dibuixar diferents peus d'ànec de diferents individus i recrearem el procés de reproducció. Imaginem que tenim un individu que té uns peus, unes potes com aquesta, amb uns dits més aviat llargs, un altre individu que té aquest tipus de pota, amb uns dits una mica més curts, un altre individu que també té un peu, una pota similar, i un quart individu que té els dits molt petits. En el procés de reproducció intervenen 2 factors importants.
Un és el creuament o crossover i l'altre és la mutació. La mutació altera la genètica o els cromosomes durant el procés de reproducció. La mutació és un escenari, una situació que es produeix molts pocs cops al llarg del temps i és la que permet que diferents individus d'una espècie puguin aconseguir característiques diferents de les que ja té el poblat actual. En aquest exemple creuaré aquest individu amb aquest amb aquest i aquest amb aquest. En la reproducció d'aquests dos individus faré que el descendent hereti la mida dels dits d'aquest individu. En el creuament d'aquests dos individus el que faré serà afegir una característica nova que és una membrana que hi ha entre dits. Aquest tipus de peu es coneix com el peu d'ànec, en anglès webbed foot. En aquest darrer creuament mantindrem les característiques d'ambdós individus, que tenen els dits en general bastant petits. En aquest exemple tenim una nova generació d'individus que han heredat parts dels seus pares i un individu que ha adquirit una funcionalitat, una característica nova degut a una mutació genètica. En aquesta fase del procés de selecció natural podem aplicar una avaluació o fitness. El fitness descriu la capacitat d'adaptació dels nous individus al seu entorn. Aquest individu aquí té els dits bastant llargs, doncs segurament tindrà la capacitat de córrer més ràpid en superfície terrestre. Aquest individu, però, que fins ara no podia nedar gaire bé perquè tenia uns dits més aviat prims, doncs ara ha adquirit una funcionalitat, una característica que li permet nedar més ràpidament a l'aigua. Aquest individu, però, té uns dits molt curts i a més no té la membrana que ha adquirit aquest individu. Segurament aquest individu no sobreviurà, s'extingirà. En aquest sentit, aquests dos individus tenen una capacitat d'adaptació o fitness més alta que la d'aquest d'aquí. Finalment entrem en la fase de competició. La fase de competició el que fa és extingir o eliminar els membres més dèbils i mantenir en la cadena successòria els membres més forts, els que tenen un fitness més bo. Aquests dos individus d'aquí molt possiblement sobreviuran perquè podran obtenir aliment per sobreviure. Aquest d'aquí es quedarà sense aliment i per tant s'extingirà. En la següent generació es reproduiran aquests dos individus. I aquest d'aquí desapareixerà. Un cop explicat el mecanisme de selecció natural, el que faré serà explicar com podem aplicar aquests conceptes per implementar el nostre algoritme genètic que ens permeti resoldre el problema del viatjant de comerç. Un simple array de sencers pot ser suficient per emmagatzemar una solució. Cada un dels elements d'aquest array contindria l'índex d'una ciutat del recorregut. En aquest exemple tenim una solució que passa per la ciutat 0, 1, 4, 2, 3, 5 i torna a la 0. La suma de les diferents distàncies euclidianes dona 74. Aquesta és la puntuació o fitness d'aquesta solució. Aquest és el pseudocodi d'un algoritme genètic. El primer que s'observa és que principalment consta d'un bucle en el qual es van executar una sèrie d'accions de forma seqüencial. A cada volta del bucle s'incrementa en una unitat el valor de la variable t. T és el nombre de generació, de manera que cada volta estem executant les operacions d'una generació. Un cop entrem al bucle, comença el procés de selecció natural. El primer que es fa és seleccionar uns pares, és a dir, del poblat de solucions que tenim, escollim les millors,
les que tenen la millor puntuació, el millor fitness. Aquestes millors solucions les fem reproduir, és a dir, les fem creuar entre elles. Això ho explicaré en un altre pas més endavant. Hi ha diferents maneres i tècniques de fer el creuament o crossover. Això depèn de l'heurística que decidim utilitzar. En aquest creuament obtindrem un conjunt de noves solucions. En aquest conjunt de noves solucions apliquem de forma aleatòria i amb molt poca freqüència una petita mutació. Una mutació pot ser, per exemple, intercanviar dues ciutats d'un recorregut. Això es fa per evitar caure en màxims locals. Un cop finalitzat el procés de reproducció i mutació, tindrem un grup que consisteix en els successors dels pares que hem seleccionat. Aquests successors els avaluem, és a dir, tornem a aplicar el càlcul de distàncies euclidianes entre ciutats. Finalment entrem en la fase de selecció, és a dir, dels successors que hem generat ens hem de quedar amb els que són més bons. Els més dolents, els que tenen una puntuació més baixa, els descartem, els extingim. Per tant, ens quedarem amb les solucions més bones que hem pogut generar i actualitzarem el poblat amb aquestes solucions. Finalment, ve el procés de selecció. El procés de selecció consisteix en agafar les millors... Finalment ve el procés de selecció. En el procés de selecció el que hem de fer és agafar les solucions que s'han generat més bones. Finalment arribem al procés de selecció. En el procés de selecció ens hem de quedar amb les solucions que hem generat. Finalment arribem al procés de selecció. En el procés de selecció hem d'agafar les solucions més bones que hem generat. És a dir, al fer el creuament i la mutació, ens hem de quedar només amb aquelles solucions que siguin igual o millors que qualsevol de les solucions que ja tinguem en el poblat. Del poblat eliminarem les solucions més dèbils, les que tenen la puntuació més baixa, i les canviarem per les noves que hem generat, per les més bones que hem generat. Finalment incrementem la variable t i saltem a la següent generació. Això ho hem de fer de forma ininterrompuda fins que considerem que la solució més òptima a la que hem arribat ens és suficient per resoldre el problema. Per resoldre el TCP podem utilitzar estructures de dades molt senzilles. Jo he fet servir les següents. L'estructura city emmagatzema la coordenada d'una ciutat i l'estructura world data emmagatzema el nombre total de ciutats i l'array de ciutats que conformen el mapa. Quan s'inicia el programa indiquem de quin fitxer volem carregar les dades, de manera que tindrem en memòria totes les dades del mapa que volem resoldre. L'estructura solutions consisteix bàsicament en un poblat de solucions, és a dir, tenim un llistat de solucions que té una mida màxima de max solutions i de cada solució en tenim la seva puntuació. Ara dibuixaré un exemple pràctic perquè es vegi una mica més clar. Aquest és un exemple d'un poblat de 4 solucions per un mapa de 5 ciutats. Aquí tenim el poblat de solucions, cada una amb la seva puntuació. La puntuació és la suma de les distàncies euclidianes entre les diferents ciutats que conformen la ruta o solució. De manera que aquesta solució d'aquí té la puntuació més baixa, la distància més curta, per tant aquesta és la més òptima. Aquesta d'aquí té la distància més llarga i per tant és la solució més dolenta. Per tant, aquesta solució d'aquí molt possiblement subsistirà, sobreviurà, i aquesta solució d'aquí s'extingirà. El que hem fet fins ara amb el nostre exemple és inicialitzar un poblat de 4 solucions i l'hem avaluat. Ara el que farem serà ordenar les solucions de millor a pitjor puntuació i escollirem uns pares en els quals farem el crossover. Ara ordenarem les solucions del nostre poblat de millor a pitjor i escollirem uns pares per reproduir.
Un cop hem ordenat l'array de solucions, el que hem de fer és escollir quins pares volem creuar. Aquí podem seguir el criteri que vulguem. Jo normalment acostumo a creuar totes les solucions, però per exemple podríem descartar les més dolentes, com aquesta d'aquí. Per tant, el que faré serà creuar aquesta solució amb aquesta i aquesta amb aquesta, i aquesta la descartaré. Una de les parts més importants d'un algoritme genètic és la fase de crossover o creuament. En aquesta fase hem de creuar les millors solucions per tal que els successors heretin les millors característiques dels seus pares. Per aconseguir això hem d'implementar una heurística. L'heurística que decidim implementar variarà en funció del tipus de problema que volem resoldre. Per resoldre el TCP he implementat una heurística que em dona molt bons resultats. Per fer-ho senzill i entenedor ho explicaré sobre paper. Començarem fent el creuament de la solució 1 amb la solució 2. La primera ciutat del descendent sempre serà la primera ciutat de la millor solució, en aquest cas el 0. Per obtenir la següent ciutat del descendent, el que farem serà primer obtenir els veïns de la primera ciutat que hem afegit. En aquest cas, el 5 i l'1. Ara farem el mateix, però amb la següent solució. Els veïns de la ciutat que hi ha a la primera posició també són l'1 i el 5. Aquestes són les ciutats disponibles que podem utilitzar per afegir a la següent posició de la solució. Ara el que hem de fer és obtenir el veí que és més proper a la ciutat 0. En aquest cas, el 5 i l'1 són igual de propers a la ciutat 0, per tant el que farem serà agafar el número 1, que és el següent que té la millor solució. Seguim amb el mateix procediment. Ara obtenim els veïns que hi ha a la posició amb índex 0, és a dir, els veïns que hi ha en aquesta posició. Per a aquesta solució, els veïns són el 0 i el 2. Per a aquesta solució, els veïns són el 0 i el 4. El 0 ja l'hem fet servir. Per tant, el descartem i ens queden el 2 i el 4. Ara el que hem de fer és saber quina d'aquestes dues ciutats és més propera a la ciutat 1. Si mirem el mapa, tenim que la ciutat 1 és més propera amb la 2 que amb la 4. Per tant, escollirem la ciutat 2. Seguim fent el mateix. Ara obtenim els veïns que hi ha en aquesta posició de la solució. En aquest cas, per a la primera solució és l'1 i el 4, i en aquest cas és l'1 i el 2. D'aquestes ciutats veïnes hem d'obtenir la que és més propera al número 2. El número 2, com que ja l'hem fet servir, el descartem. L'1 també el descartem perquè ja l'hem fet servir. Per tant, ens queda la 4. Per tant, fiquem la ciutat 4. Fem el mateix amb la següent ciutat. Les ciutats veïnes que hi ha en l'índex 3 són la ciutat 2 i la 3. En aquesta solució són la 4 i la 3. La ciutat 2 ja l'hem fet servir, la ciutat 4 també, per tant ens queda el 3. Per tant, la següent ciutat serà la 3. Finalment, només ens queda una ciutat, que és la 5, doncs fiquem el 5. Per tant, aquesta solució és el resultat de creuar aquesta solució amb aquesta solució. El que faré ara serà calcular la seva puntuació, el seu fitness. La distància d'aquesta solució és 68. Ara farem el creuament d'aquesta solució amb aquesta solució.
Comencem agafant la primera ciutat de la solució més bona, en aquest cas la ciutat 0. Obtenim els veïns de la ciutat 0, que són l'1 i el 5. Obtenim també els veïns de la ciutat que hi ha a la posició 0 de la tercera solució, que són el 2 i el 4. D'aquests veïns, mirem quin és més proper a la ciutat 0. Les ciutats més properes són la 1 i la 5 en igual distància. Per tant, en aquest cas sempre triarem la ciutat de la solució més bona, que és la 1. Obtenim ara els veïns de la ciutat que hi ha en l'índex 1. En aquest cas és 0 i 4. I per la tercera solució és 0 i 3. El 0 ja l'hem fet servir, per tant el descartem. I ens queda la 4 i la 3. Ara hem d'obtenir d'aquestes dues ciutats quina és la més propera a la ciutat 1. La ciutat més propera a la ciutat 1 és la número 3. Anem a buscar els veïns que corresponen a la ciutat que hi ha a l'índex 2. En aquest cas són la 1 i la 2. I la 2 i la 5. La ciutat 1 ja l'hem fet servir, per tant la ciutat més propera a la ciutat 3 és la ciutat 2. Seguim fent el mateix, obtenim els veïns de la ciutat que hi ha en la posició 3, que són la 4 i la 3, i la 3 i la 1. La 1 ja l'hem fet servir, per tant la descartem. La 3 ja l'hem fet servir, per tant la descartem. I ens queda la 4. I finalment, només ens queda triar la ciutat 5, que és la que resta. Per tant, aquest és el resultat de creuar aquesta solució amb aquesta solució. Anem a calcular ara la seva puntuació. La longitud d'aquesta solució és 68. Una altra part important del procés de creuament són les mutacions. Les mutacions són petits canvis que es fan sobre la solució. L'objectiu de les mutacions no és altre que evitar caure en màxims locals. Per anar bé, les mutacions han de ser petites i amb molt poca freqüència. Per veure un exemple, el que faré serà aplicar una petita mutació en aquesta solució que acabem de generar. Concretament, faré el següent canvi. Intercanviaré la ciutat 3 per la ciutat 2. De manera que la solució resultant d'aquesta mutació serà la següent. La puntuació d'aquesta solució mutada és la següent. Amb aquesta petita mutació aconseguim una distància de 60, que és la més petita que hem aconseguit fins ara. El que farem ara serà mostrar les 4 solucions del poblat actual més les 2 solucions que hem generat, ordenades de millor a pitjor. La millor solució l'hem obtingut creuant la solució 2 amb la 3 i aplicant una petita mutació. I la segona millor solució l'hem obtingut creuant la solució 1 amb la solució 2. El següent pas de l'algoritme genètic serà seleccionar les millors solucions i descartar les solucions més dolentes. Com que en aquest exemple estem utilitzant poblats de 4 solucions, haurem de descartar 2 solucions i aquestes seran aquestes dues d'aquí.
un cop hem acabat tots els passos d'una generació, tornarem a repetir aquest mateix procediment per a la següent generació. És a dir, creuant aquesta solució amb aquesta i aquesta amb aquesta. I així, tantes vegades fins que considerem que la solució més òptima ja ens serveix. Aquest mapa que hem fet servir d'exemple és molt senzill, és un hexàgon. I la solució més òptima sempre serà aquesta d'aquí. Ja per acabar el que faré serà provar la implementació que he fet en C d'aquest algoritme amb diferents mapes de diferents mides. Prèviament he descarregat d'internet diferents datasets que contenen mapes per testejar el TCP. Els fitxers que contenen dades de mapes són fitxers de text pla on la primera línia és el nombre de ciutats que conté el mapa. Cada dues línies representa una coordenada. Aquesta és la coordenada X de la ciutat 0 i aquesta és la coordenada Y de la ciutat 0. Aquesta és la coordenada X de la ciutat 1 i aquesta és la coordenada Y de la ciutat 1. En aquesta implementació he afegit una capa visual perquè puguem veure en temps real com l'algoritme va optimitzant les solucions. Per exemple, provarem de resoldre el TCP d'un mapa que conté 52 punts d'interès de la ciutat de Berlín. Ho farem de la següent manera. Primer introduirem la comanda per executar la nostra aplicació i hi bolcarem el fitxer que conté el mapa que volem resoldre. Aquí veiem com a poc l'algoritme va optimitzant la ruta en temps real fins que aconsegueix trobar una ruta amb una puntuació de 7.664. Ho provarem ara amb un altre mapa. Pel terminal sempre es mostra la població de solucions ordenada de millor a pitjor, de manera que la millor solució per a aquest mapa és aquesta d'aquí. I la millor distància trobada és aquesta. Provarem un mapa senzill de 29 ciutats. Aquesta part d'aquí es pot optimitzar. Ja està, optimitzada. Jo crec que aquesta deu ser ja la ruta més òptima. Sí, aquesta és la ruta més òptima. L'ha trobat rapidíssim. Amb mapes petits funciona molt bé. Mira, n'ha trobat una altra de millor. Ha trobat una altra ruta millor i aquesta part d'aquí segurament també la pot optimitzar. Amb mapes petits, ja està, ja l'ha optimitzat. Amb mapes petits crec que va molt ràpid, dona un resultat molt bo, molt ràpid. Evidentment amb mapes molt complexos doncs tarda molt més, però tot i així crec que aconsegueix oferir molt bons resultats i amb molta simplicitat. Mira, acabo de trobar ara una altra solució encara més òptima. I he acabat. Provem ara de resoldre un mapa de 127 ciutats. Aquest mapa em sembla que correspon als punts d'interès de la festa de la cervesa que es fa en un municipi d'Alemanya. Aquí hi ha una part que es pot optimitzar una mica i aquí també. Aquí clarament també hi ha una petita part que es pot optimitzar. Aquest mapa té pinta que canviarà de cop. Llavors, en aquest punt que veiem que no hi ha canvis, doncs molt possiblement l'algoritme, mira, hi ha hagut un canvi, això ho ha optimitzat ja, quan tarda molt a trobar un canvi és perquè hi ha hagut ha caigut en un màxim local. Llavors, la gràcia d'això, per poder sortir d'un màxim local, és quan intervenen les mutacions. Les mutacions, aquests petits canvis inesperats, et permeten saltar a solucions molt diferents que poden oferir-te millors resultats. Aquí hi ha una altra part que es pot optimitzar, però en general sembla que està bastant bé aquesta solució. Aquí també sembla que això es podria arribar a millorar bastant, però aquí clarament això s'ha de poder optimitzar.
Provem un altre. Provarem un de 48 ciutats. Aquest sembla bastant fàcil. Això es pot optimitzar. Clarament es pot optimitzar. I aquí potser també. Aquí i aquí. Clarament es pot optimitzar. Segurament trobi la solució. Segurament trobi com optimitzar-ho, Vale, he aconseguit optimitzar aquesta part d'aquí i ara li queda aquesta part d'aquí que hauria d'enllaçar aquesta ciutat amb aquesta. Però vaja, en general crec que està bastant bé. Aquest tipus de situacions es poden resoldre millorant també l'heurística que utilitzem. No només utilitzant notació, sinó millorant les heurístiques. L'heurística que utilitzo és molt simple, però molt eficient. Tardarà més o menys, però n'estic segur que això ho resoldrà i ho optimitzarà, aquesta part d'aquí. Doncs res, ho deixo aquí. Espero que la temàtica de la programació genètica us hagi interessat i ens veiem al pròxim vídeo.